Vallette. Próxima parada, Almería. Por favor, mantengan la distancia interpersonal. Per favor, mantenir la distància interpersonal. Pròxim baixador, Bas a la Vest. Cal sol·licitar parada per a baixar. Pròxim baixador, Bon Tornant. Cal sol·licitar parada per a baixar. Pròxima parada, l'Alcúdia. Atención, recordeu que l'ús de màscara, cobrint nas y boca es obligatorio. Atención, recuerden que... Pròxim baixador, Benimodo. Cal sol·licitar parada per a baixar. Pròxima parada, Carlet. Por favor, dejen libre el acceso de maquinistas a las càbines. Per favor, deixeu lliure l'accés de maquinistes a les càbines. Pròxim baixador, Àusias Mar. Cal sol·licitar parada per a baixar. Pròxima parada, Alginet. Pròxima parada, Armaguet. Pròxim baixador, Espioca. Cal sol·licitar parada per a baixar. Pròxim baixador, Omet. Cal sol·licitar parada per a baixar. Pròxima parada, Picassent. Pròxim baixador, Sant Ramon. Cal sol·licitar parada per a baixar. Pròxim baixador, Realor. Cal sol·licitar parada per a baixar. Pròxim baixador, Col·legi del Vedat. Cal sol·licitar parada per a baixar. Próxima parada, Torrent. Atención al buit de la entrada. Atención al hueco del andén. Ay. No sé. Próxima parada, Vizcaya. Próxima parada, Paiporta. Próxima parada, València Sud. Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana. Pròxima parada, Sant Isidre. Connexió amb l'estació d'Avinyó. Pròxima parada, Sant Bernat. Pròxima parada, Andrés. Pròxima parada, Jesús. Connexió amb l'estació Joaquim Sorolla d'Avinyó. Correspondència a Meridià 7. Pròxima parada, Plaça Espai. Pròxima parada, Àngel Guerra. Correspondència amb les línies 3, 5 i 4. Próxima parada, Campanar. A mí me lo dice
Burjassot. Próxima parada, Burjassot Godella. Próxima parada, Godella. Atención al bull de la entrada. Atención al hueco del acceso. Próxima parada, Rocafort. Próxima parada, Massarrojos. Atención al bull de la entrada. Atención al hueco del acceso. Próxima parada, Montcada Alfara. Próxima parada, Seminari Seu. Pròxim baixador, Masies. Cal sol·licitar parada per a baixar. Pròxim baixador, Horta. Cal sol·licitar parada per a baixar. Pròxima parada, Bétera.